The hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. Ay, I work too hard, too long, and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game and safe with lock and key and combination. Keep it gold and high sight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't ever bend, no mind, and keep it pushing, don't ever give them a sound. They gon' let me when you shining, but they wanna talk about you when you down. Motivation, all the hating that they doing, that shit motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell amb aquesta prèvia del partit que jugarem contra Breogán avui 1 de desembre. Bon any nou a tothom, espero que estigueu tots bé. I res, presentem aquesta prèvia amb dos convidats molt especials. En Millan Gómez, per part del Breogán Lugo, seguidor i periodista a La Voz de Galícia, a Radio Marca, i bueno, ens ve a explicar una mica com està Breogán i una mica com creu que anirà aquest partit. També ens acompanya en Norman López, ara involucrat amb en Carles Joder al ganxo, que sempre està en directe a les prèvies, postpartits. També tenim les rodes de premsa, el ganxo sempre actiu. I també és el millor streamer en català d'aquest 2024. El tenim aquí. I res, ens ve a explicar una mica com va veure el partit contra Baskonia i com veu aquest proper partit a Terres Gallegues. Per raons, com són dies festius, aquestes xerrades es van gravar el dilluns 30 i res, més que res perquè ho tingueu en compte, perquè al final sempre, ja es parla molt del partit de Baskonia, dels últims partits de Breogán, més que res perquè ho tingueu com a referència. També és entendible, però també dia 31 i 1 costa molt poder trobar la gent i res, espero que disfruteu d'aquest vídeo, que, subscriviu-vos al canal, si no ho esteu, i a partir d'aquí, anem a començar. Som-hi! Empezamos esta previa del partido a Breogán de Lugo contra Baxi Manresa con un invitado que es de Galicia y trabaja en diferentes medios, La Voz de Galicia, Radio Marca, entre muchos otros, y es Millan Gómez. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Buena tarde. ¿Qué tal, Millan? ¿Cómo prueba este final de temporada? Final de año, digamos. Con mucho baloncesto, ¿no? A diferencia de fútbol, ayer lo hablábamos en la tertulia que tenemos los domingos en Radio Galega sobre fútbol, que no hay fútbol en España, no hay fútbol en Cataluña en Navidad, pero sí que hay mucho fútbol en otros países, y en este caso en España el baloncesto, hay un calendario muy denso, tanto masculino como femenino, y se amontonan los partidos. A mí sí que me gusta que haya un poquito más de margen entre partidos de liga, ¿no? Pero sí que es cierto que yo, por ejemplo, aquí en Lugo, que el año pasado vivimos la BCL, la Basketball Champions League, que disfrutáis en Manresa y que habéis llegado a una final, pues sí que se echan falta, porque, cuantos más partidos, más disfrute, pero siempre y cuando salvaguardando la salud de los deportistas, que al final son los principales protagonistas de todo, ellos y la afición, por supuesto. Muy bien. Sí, es... al final, la Champions, la competición también es eso, divertida, que al final, eso te hace tener más partidos y al final, estar más entretenido, y entre semana eso que dices, ya vas al pabellón y todo esto, ya sigues más al equipo y es mejor, sí, pero al final, mira, este año ha tocado así. Veremos también, a lo mejor también este año Manresa está, pero a lo mejor el año pasado tampoco estuvo. Es decir, al final es un poco una lotería, y además este año que la competición está tan reñida entre todos los equipos.
Y nada, te quería preguntar un poco cómo estás viendo ahora, después de la llegada de Luis Casimiro al banquillo, cómo estás viendo a Breogán. Pues un equipo un poco más suelto, o bastante más suelto ofensivamente. Creo que Breogán durante estas temporadas con Belko Mersic pues, ha destacado por dos cuestiones, por la defensa y por la capacidad de agarrarse a los partidos. Creo que eso el Breogán lo está manteniendo en estos 4 partidos. Hay conceptos tácticos defensivos diferentes, pero bueno, eso es normal con cada entrenador, con cada cuerpo técnico. Además, no solo se ha incorporado un primer entrenador, en este caso Luis Casimiro, que conocéis bien de Manresa, de la Liga ganada, sino también un ayudante, Víctor Pérez, que fue ayudante de Moncho Fernández durante 14 temporadas en Obradoiro, que además, al margen de ser ayudante, pues está muy focalizado también en los pivots y creo que es la principal laguna que tiene el Breogán, el juego interior, sin duda. Y cuando hablo de juego interior, la posición de 5 más que la posición de 4. Y un Breogán que creo que ofensivamente pues está jugando con más libertad. Al final, con un cambio de entrenador, se reinicia todo, se regenera todo, todos empiezan a contar, digamos, vuelven a reiniciar, vuelven a partir de cero. Es cierto que hay 2 jugadores, que es el caso de Adamson Moggi y especialmente Ija Onu, que no cuentan con apenas minutaje. Ija Onu no ha jugado los 2 últimos partidos y Adamson Moggi en Málaga solo 2 minutos, pero bueno, también es verdad que es difícil a veces competir con los 12 jugadores en rotación. Un Breogán yo creo que más liberado ofensivamente. Esa creo que es la principal diferencia con respecto a antes. Sí, sí. No, yo, bueno, ahora lleva ya 4 partidos Luis Casimiro y sí, y saltó un poco, digamos, la sorpresa, ganando en la pista también de Gran Canaria, y luego fue solvente también, bueno, en ganar contra Girona, que a lo mejor era ese duelo de descenso ahora mismo, pero realmente al final es que de Baxi Manresa, que va al 9º clasificado, a Breogán, que está ahora en descenso, hay 2 victorias y gana este fin de semana a Breogán y la cosa se empareja aún más. No sé cómo estás viendo un poco esta competición este año tan pareja. Bueno, primero que creo que hay bastante diferencia en cuanto a Manresa y a Breogán. Creo que Manresa es un equipo y un club muchísimo más consolidado, con más nivel de plantilla, con una idea de cómo construir una plantilla que no tiene Breogán, desgraciadamente, en los últimos años. Un trabajo magnífico de Xavi Puyol, al que entrevisté hace unos meses y fue una delicia. Además, con la dificultad, hoy por la mañana hoy a mediodía entrevistaba a Diego Campo, ¿no? Y le hablaba también un poco de esa situación de la larga sombra de Pedro Martínez, porque seguramente es el mejor entrenador de España y por supuesto, de Cataluña. Y entonces, bueno, es una sombra complicada, pero Manresa sigue siendo la revelación de la liga, pese a que siempre es revelación, por así decirlo, ¿no? Manresa está acostumbrándose a convertir en ordinario lo extraordinario. Y además me alegra mucho por Diego Campo, que además es gallego, lleva 20 años fuera de Galicia, y porque ascendió a Manresa en 2018. El penúltimo ascenso del Breogán fue un ascenso directo en 2018, ascenso indirecto vía playoffs de Manresa. Jugamos aquella Copa Princesa. Sí, correcto. Por cierto, organicé yo la comida entre los aficiones. Muy bien. Ahora que lo recuerdo, sí. Y bueno, él no tuvo la oportunidad de entrenar en ACB con Manresa en ese momento, aunque lo había hecho muy bien, por ejemplo, hace 10 temporadas en Murcia. Y bueno, creo que hay diferencia de nivel. Después, para luchar por el descenso, yo creo que hay pocos equipos. Girona, Coruña, Breogán, Granada, quizás Lleida, esos 5 equipos. Yo, por ejemplo, Bilbao Basket puede sufrir en un momento dado porque también está jugando la FIBA Europe Cup, que es la 4ª competición europea. Pero confío mucho en Jaume, que además lo conozco bien y es de vuestra zona. Sí. Y creo que Bilbao no va a tener problema. Por tanto, creo que hay 5 equipos para 2 puestos en descenso y luego sí que una lucha más amplia por la Copa y por el playoff. Veremos. Yo creo que es eso, que ahora mismo hay, bueno, están saltando también eso, muchas sorpresas, porque también los supuestos Barça-Madrid están dejando algún que otro partido escapar y al final también muchos, es eso. Muchos. Este año más de lo normal y también, bueno, está saliendo pues equipos como Valencia, Unicaja o Tenerife que están, bueno, asaltando un poco esta parte alta de la clasificación. Sí, porque Barça
ha ganado los mismos partidos que ha perdido. Es una locura. Sí. Correcto, sí. El Real Madrid ha tardado muchísimo en ganar su primer partido fuera de casa, está jugando con una rotación cortísima, el Madrid, mucho tiempo sin Usman Garuba, mucho tiempo sin Serge Ibaka, mucho tiempo sin Andrés Félix, ayer la posible lesión de Gavidec. Es que tiene más plantilla Manresa ahora mismo que el Real Madrid, por ejemplo, aunque sea numéricamente, ¿no? Y, bueno, sí. Y Manresa yo no veo problema ninguno para la salvación, más allá de las 3 derrotas seguidas en ACB. Ayer es un partido que perfectamente se podía haber ganado. Además, entre medias se ganó en BCL, por tanto, Manresa creo que es un candidato clarísimo a la Copa. A mí me gustaría personalmente que Manresa esté en la Copa porque Manresa, Badalona, Lugo, Vitoria son ciudades muy de baloncesto. Sí. No, ojalá se pueda dar, ojalá, esperemos. Nada, yo te quería preguntar también, ahora también con la llegada de Luis Casimiro, ha llegado algún que otro fichaje a Breogán. ¿Cómo estás viendo un poco la adaptación de Mabra y compañía? Y también, si crees que puede llegar algún otro jugador o de momento se va a aguantar. Sí, bueno, llegó un jugador que es Didi Grant, porque antes del segundo partido de Luis se lesiona Charlie Moore, que era el principal anotador del equipo, el base titular, que jugaba más de 30 minutos. Llegó otro jugador que es Didi Grant y apenas un entrenamiento en la misma mañana de partido y debutó por la tarde y anotó 18 puntos contra Girona. Y me decían por Twitter en el descanso del partido, es jugón. Y dije yo, no sé si es jugón, pero es juguetón, porque es un jugador muy activo de manos, estorba en el rebote, intenta cortar las líneas de pase y luego tiene calidad para penetrar y anotar desde fuera. En el caso de Dominic Mabra, es un jugador que paradójicamente se fichó con Belko Mersis como entrenador, pero días después es cuando Belko es cesado, por tanto ya debutó con Luis. Es un base muy alto, jugó en el Juventud en la 17-18 unos meses, un base muy alto y eso le permite pues, dirigir el juego a veces con más visión que sus marcas, que sus pares, ayuda en el rebote, no es un especialista en el tiro pero puede anotar y es un jugador que va bien hacia el aro y metió 2 canastas muy importantes para la victoria contra Girona. Y en el caso de John Ogbenu, que es el pívot de Brogan, Egbunu, Sí. Egbunu, en principio jugará el jueves porque llegó ayer a Lugo y habiendo tenido pues 3 días de entrenamiento, yo creo que va a jugar, porque si Didi Grant, que solo estuvo en la sesión de tiro del sábado y debutó y jugó 25 minutos y anotó 18 puntos, pues John Egbunu entiendo que también, viene de la Liga China, es un pivote de 2x2, de pick and roll, de bloqueo de continuación, de cierto juego por encima del aro, aunque no es especialmente alto, es un 2.08 más o menos, pero es más fuerte que esbelto, por así decirlo, y es un jugador intimidador. John Egbunu, que además la temporada pasada, por ejemplo, jugó en Asvel en Euroliga, teniendo ciertos minutos de promedio y bueno, un poco de problema por su nombre, porque es John Egbunu, y aquí tuvimos en Lugo a Ezugu, a Okefu, a Ofuegbu, entonces, bueno, en este caso John Egbunu, que viene de la Liga China. Bueno, a ver qué tal va el pívot, esperemos. Bueno, yo por mi parte espero que no esté muy enchufado, porque si no mal, pero si no de esto. Bueno, te quería preguntar también porque, bueno, hay un ex Manresa que también ha estado en Breogán ya 2 veces, llegó un año y ahora el año pasado volvió. ¿Cómo es Jordan Sacco? ¿Cómo está él? ¿Cómo lo ves este año? Es curioso la situación de Jordan Sacco. Creo que es un pívot que en las 2 etapas en Breogán con Belko, en los últimos 3-4 meses de la temporada pasada, y el primer año que está, que empieza Paco Olmos los 4 primeros meses, 3, y luego llega Belko, el mejor rendimiento de su carrera, yo creo que de Jordan Sacco ha sido con Belko. ¿Qué ocurre? Que este año el Breogán, pues, creo que tiene un juego interior mejorable, manifiestamente mejorable, de ahí el fichaje de John Egbunu. Ahora mismo el Breogán tiene 4 centers, por tanto tendrá que descartar a uno que previsiblemente va a ser Illeon el jueves, porque Sí, al final no jugó bien, ¿no? partidos.
de los 2 últimos partidos. Y Jordan Sacco, el problema está en que cuando tiene muchos minutos y tiene el rol de titular, que para mí en baloncesto ser titular no es el que inicia, sino que juega los minutos decisivos o más importantes, pues baja el nivel. Si él entra desde el banquillo y tiene menos presión, yo creo que le va a venir bien la llegada de John Ekpunu. Luego, es un jugador que es intimidador, es un jugador que ha mejorado el problema que tenía en su momento con las faltas, es un jugador reboteador, es un jugador muy querido en el vestuario. Así que es importante, muy adaptado aquí a la ciudad, es uno de los 3 que continuó, ya después de 1 año y medio en Murcia volvió aquí, por tanto digamos que es un poco Lugo, parece su zona de confort, y por ejemplo contra Girona, sin ser un jugador, porque no es un jugador con talento, no es un jugador especialmente técnico ni mucho menos, pues contra Girona hace 2 jornadas, pues los 6 tiros que lanza, los 6 los anotó. Es un jugador que no puede generar en principio al poste, que es un jugador más un finalizador, pero bueno, es un jugador importante que yo creo que siempre va a rendir mejor como segundo 5 que como primer 5. Yo creo que como primer 5 no debería tener sitio en ACB desde el punto de vista de titular. Después, entrando desde el banquillo, teniendo menos presión, para mí es un jugador ACB más que contrastado por 15 minutos por partido, como así decirlo. Y también es verdad que estos años le ha perjudicado que a veces el Brogan no ha tenido bases puros, no ha tenido directores puros, por confección de plantilla y también por muchas lesiones. Sí, yo me acuerdo también, sobre todo el primer año que estuvo, que estaba Majao Basic de center, que tenía un rol, lo que dice, un poco más, no tan principal y se sorprendía yo creo que mejor que no, por ejemplo, este último año, seguramente. Sí, el caso de Rashid Majao Basic es que es un base en un cuerpo de un pivot. Entonces ya era un jugador muy importante, además la ascendencia que tenía ya personal con Yana Musa, y creo que ese es el rol perfecto, es decir, que Jordan Sacco sea el suplente de un Rashid Majal Basic, por ejemplo, creo que es lo perfecto, creo que es lo ideal para él y para que compita mejor. Y además es que es cupo, que también es un valor añadido que le da todavía más espacio en el mercado y en cada plantilla. Sí, sí. Veremos qué tal le va yendo a Jordan Sacco. Y nada, ya para ir terminando, me gustaría preguntarte un poco qué esperas de Breogán en este partido contra Manresa. ¿Cómo lo crees que lo puede plantear? Es que salvo milagro, el Breogán compite siempre y muy especialmente en el Pazo. Entonces creo que ha priori un partido igualado, un partido donde yo creo que el nivel de contactos, el físico de Manresa, pues el Breogán lo va a tener que igualar o acercarse. Y luego vamos a ver a qué ritmo se juega. Si se juega a un ritmo más alto, pues yo creo que le conviene más a Manresa. Si se juega más a campo abierto, pues más a Manresa. Creo que el Breogán tiene que cuidar un poco el manejo de balón. Y luego, pues es que Manresa para mí tiene uno de los mejores bases de la liga, que es Dani Pérez, al que entrevisté hace un año y que fue también una delicia hablar con él. Y yo creo que, estoy seguro que en Lugo se ve el básquet Manresa como un ejemplo, ¿no? Ojalá tuviésemos aquí un Xevi Puyol, ¿no? Muy bien. Pues nada, Millán, pues muchas gracias por pasarte por aquí, por el canal, y nada, ojalá algún día poder ir al Paso, y me gustaría haber ido esa vez que comentabas que organizaste la comida, pero también por edad tampoco no me podía mover mucho, pero ojalá un día poder ir, porque el ambiente del Paso cuando aprietes es extraordinario, la verdad. Pues muchísimas gracias. Mis mejores deseos para Básquet Manresa, que me parece un modelo maravilloso de club. Ojalá estéis en la Copa, ojalá estéis en playoffs, y mis mejores deseos para toda la afición de Manresa, para el club, para ti, para la gente que he conocido, para Xevi, para Dani, para Diego, para Pedro Martínez incluso, que seguramente estará muy pendiente siempre de Manresa, y además perdió en la primera jornada ahí con Valencia, y muchísimas gracias, un placer y feliz año. Igualmente, y que vaya muy bien. Gracias. Doncs seguim aquí amb aquesta prèvia del partit contra el Breogán de Lugo, i ens acompanya una altra cara visible d'aquesta temporada del bàsquet Manresa.
juntament amb Carles Joder, que ja va passar aquí fa uns quants dies pel canal, han iniciat un projecte que es diu El Ganxo i a part doncs, de també estar ficada amb el bàsquet Manresa, va guanyar també el millor streamer en català aquest 2024. I tenim aquí en Norman López, què tal? Què tal? Com estàs? Encantat d'estar aquí, la veritat, un autèntic plaer. Norman, li vaig demanar amb el Carles una mica com surt tirar endavant el ganxo, perquè al final tu tens una mica la cara amagada, per dir-ho així, perquè tu estàs a casa, tu eres el que maneja los hilos, no? Podria dir una mica. Com surt una mica aquesta idea? Bueno, surt una mica, diguem, surt una mica per necessitat, és a dir, per voler doncs, oferir un contingut diferent sobre el bàsquet Manresa i surt a última hora ja una mica el que ja va explicar el Carles en aquesta entrevista que li vas fer, que va ser molt, molt interessant. Sorgeix per un tipus de discrepàncies que ens porten a intentar doncs, crear un nou projecte sobre el Baxi Manresa per poder narrar els partits. I bueno, al final el que fem és aprofitar una mica l'expertesa que jo tinc, diguem, dins del sector de l'streaming i de tot plegat. Jo fa 5 anys que creo contingut a les xarxes i en català i sobre videojocs i el que fem és portar una miqueta cap al món del Baxi Manresa. I sense massa, diguem, volíem que sortís bé, però sense saber tampoc quina seria la resposta del públic. I la veritat és que estem supersatisfets, supercontents i ens ho passem molt bé, que al final també treballar passant-s'ho bé és el millor que et pot passar a la vida. Sí, jo crec, home, jo crec que és el més positiu, no? I a més també veure molt feedback, perquè al final ja no només és això, perquè tu pots explicar les coses, per dir-ho així, però hi ha una mica, jo que també a vegades hi participo d'això, una mica el feedback que veus amb les persones entre el xat, entre el no sé què. Al final també dius, ostres, ja t'animen a seguir i anar progressant en aquest sentit, no? Sí, i a més, a mi em va molt bé perquè jo m'agrada molt parlar i en sabré més o menys de parlar, però de bàsquet en sé menys que molta gent. I a mi que el públic pugui comentar m'ajuda també a mi a poder aprendre molt i crec que al final es crea com un ambient molt sa en el sentit de que jo a vegades dic una cosa i potser no és ben bé així i algú del xat em corregeix i jo intento aprendre d'això i algú altre corregeix la correcció i jo puc tenir una opinió, l'altre té una altra i donar veu una mica a tothom també crec que és molt interessant i molt sa i és una gran eina que tenim a través de les xarxes. Sí, la veritat que sí. Jo crec que és el més xulo i al final és això també, doncs tot aquest boom perquè, ostres, la veritat que ho esperàveu que funcionés tan bé, tan ràpid o què? No. La veritat és que les nostres previsions eren bastant més, no pessimistes, però sí que eren més reservades, diguem, en aquest sentit. Estem una mica al·lucinant amb la rebuda. Ens passa que volem fer moltes coses, tenim una mica de mapa mental de tot el que volem fer en aquesta primera temporada, però és que, clar, ens estan passant tantes coses que hem hagut de fer les enganxines a correcuita, hem hagut de fer les samarretes a correcuita, hem hagut de fer les espumes pels micròfons a correcuita. I llavors és una mica que ens està anant tan bé que volem perfeccionar moltes coses. Exacte. Llavors, jo només, aquí, tota la gent de Territori Vermell que ens veu ara i diguem, hosti, això, el ganxo podrien fer això, tot ho tenim al cap, a poc anem fent i tot el que sigui propostes de millora, escriviu-nos perquè nosaltres estarem encantats. Sí. No, al final és això, anar fent créixer projectes i més això, tot el que sigui, parlàvem amb el Carles, tot el que sigui fer créixer, aquest ambient que envolta el bàsquet Manresa també és positiu perquè al final dones molt més a parlar i fas créixer el club també. Home, tu en tens part de culpa també, tu estàs fent aquí molt bona feina, vull dir que des d'aquí ja, diguem, t'ho dic ja, perquè jo ho dic sempre, i estàs fent molt bona feina i la veritat és que a més portes persones molt interessants i punts diguem, opinions molt diferents i de jugadors actuals, membres al voltant del bàsquet, o sigui que de veritat, enhorabona, perquè tu també tens gran part de culpa de que cada vegada hi hagi un ecosistema més ric al voltant del nostre equip. Sí. Tots som culpables, per sort, això és el positiu. Sí. Volia demanar... Jo vaig veure que no estava... A veure, vaig estar mirant el postpartit, vaig veure que no estaves gaire content ahir. No sé si s'ha passat una mica l'enfado o què. No, encara estic de dol, estic molt enfadat encara. I
Ahir anava vestit amb una barretina i vaig tirar la barretina a terra. Bueno, em vaig enfadar moltíssim. Ahir trobo que és dels pitjors arbitratges que hem tingut al Congost. Potser em tiren molt els colors, ho he dormit amb el coixí i segueixo pensant que és de lo pitjor que hem vist. Dit això, ostres, no sé si perdrem gaires partits. També escoltant el Diego Campo, escoltant les opinions de la gent i tot, m'he anat asserenant una miqueta. Però perquè entenc que partits com el d'ahir, no crec que, tal i com va ser, no crec que en perdem gaires fent el que... Ens van passar tota una sèrie de coses que són una suma de catastròfiques desditxes, no?, que es diu, però crec que jugant com ahir tenim equip i tenim solucions i no... El que passa és que 3 derrotes seguides entenc que a la gent li pot començar a semblar una mica complicat. Però vaja, la Copa segueix igual de prop que abans d'ahir, Vull dir que això també tinguem-ho clar. Sí, al final, tots els que d'això van perdre, vull dir, al final... Per això. És això, jo crec que ens falta, per mi una mica la sensació, trobar aquesta regularitat que potser també, al final, també moltes les peces noves, tot això, trobar aquesta regularitat perquè a vegades és molt i a vegades és tan poc. I són moments que era una muntanya russa dintre el partit. I ahir, que semblava que ho teníem bastant encarrilat, vam fer una mica el baixón, que també mèrit una mica també del Baskonia, perquè el Baskonia també és un bon equip, no treure mèrit, però és això, no falta acabar d'agafar aquesta regularitat que jo crec que ojalà que acabem agafant. I és això, a mi, que també ho vaig demanar Pau d'això, dic, ostres, a mi em va sobtar molt el tema del KT també, per exemple, perquè, ostres, un dia que el KT, molta gent ho demanava, dic, ostres, el KT que fes un bon partit, i que semblava que el KT estava on fire, que va ser, a més, també crec que l'MVP i tot, i al final dius, ostres, que faltés aquells minuts que jo crec que potser que Massa també va agafar aquells rebots, sí, però que no sé, amb més forma estava KT, clar, això és un cosa... Sí, això entenc que des de... Jo també, jo era del teu parer i de fet ho vam preguntar en roda de premsa, l'Arnau va preguntar en roda de premsa, que això també és una cosa que m'agrada molt, de que tenim dubtes al xat, tenim l'opció de poder preguntar als protagonistes directament. Jo era bastant també del parer, no acaba d'entendre, el partit de l'Emi és espectacular, el millor, jo diria, amb la samarreta del Baxi Manresa, però a mi Diego Campo em va convèncer. És a dir, és veritat que llavors tu mires fredament i hi ha 2 rebots ofensius molt importants de Bodian Massa, falla 2 cistelles fàcils, però jo què sé, també ahir 2 de 10 d'Alston, per exemple, en triples, no? Llavors, vull dir, al final, bueno, el partit es va decidir de 2 punts i és una cistella fallada, són 2 tirs lliures fallats, si no m'equivoco, d'Oba Sohan al principi de partit, o no recordo, algú va fallar 2 tirs lliures a l'inici de partit. Vull dir que al final és una minúcia, no? Però, bueno, entenc que pugui haver-hi el debat. El Massa és veritat que encara no està al seu millor moment, però ahir no em sembla tampoc un mal partit. També és un jugador que et diré que crec que se l'està mirant amb molta lupa, per bé o per malament. Jo crec que se l'està jutjant molt, no? Però, bueno... Jo crec que també, jo que també tinc la sort d'estar al costat de la banqueta, també veig que com si té molts problemes físics, no sé, també el veus, va haver molta estona que estava fent estiraments amb els físics i això, i dius, no acaba d'estar potser en el seu millor to físic i, no sé, com si estigués forçant més la maquinària i encara no està del tot preparat, no? És que és així, és un jugador que ha tingut una lesió important i el que crec que és evident és que ens falta un 5. És a dir, ens falta un 5 precisament per poder que Bodian Massa jugui menys minuts i millor, i l'Emi, l'Emanuel Cate també, jugui menys minuts i millor, i no té per què venir un 5 aquí superestrella, sinó que un jugador que es defensi, que ens deslliuri de minuts, no cal que vingui una mida prima 2.0, ja m'entens, però que deslliuri de minuts perquè segur que millorarà el rendiment dels altres interiors. Sí, no, és que és això, quan hi havia a mida prima, Massa era una altra cosa, perquè potser també tenia això, menys minuts o el que sigui i rendia més. Sí. Veurem. És una llàstima aquests partits perquè dius, ostres, els tens allà i igual que una mica el dia d'Andorra que dius, ostres, ben jugat tan malament i al final també tens aquella reacció al final i són partits d'aquests que et sap greu, que dius, ostres, si haguéssim pogut... Perquè hi ha molta gent que, no sé, a mi em dóna la sensació que molta gent creu que tenim un equip
fluix. Ostres, jo crec que tenim un equip molt compensat i amb aspiracions, ja no dic d'anar a Copa això, però amb aspiracions de competir. I jo crec que ens ho hem de creure. Vull dir, ostres, jo... No puc estar més d'acord amb tu. No puc estar més d'acord amb tu. Tenim un equipàs. El que passa és que hi ha molts jugadors nous a la categoria, jugadors que estan redescobrint el seu rol, jugadors que estan aportant més del que haurien. És a dir, crec que, per exemple, al Sant Superi no se li demanen 20 punts per partit. Doncs els està fent. Els està fent, no? És a dir, que hi ha jugadors assumint més rols del que... Bueno, i al final aconseguir que totes les peces quallin és el que ens farà estar on crec que mereixem estar, que som un molt bon equip i jo crec que molt sòlid i més sòlid que altres anys, per exemple. A mi m'agrada molt, la veritat. Sí. Estic molt content. No. Ojalà que vagi tirant endavant. Veurem a veure què passa aquest proper partit, el dijous, a Lugo. Com el veus tu, Norman, aquest partit? Partit una mica trampa o què? Perquè ara el Lugo, l'entrenador, el Casimiro i això... Jo al ganxo sempre se'm titlla d'optimista, se'm diu absolutament de tot per ser la cara positiva sempre de l'afició. Jo soc zero tribunero i és un partit que pot ser trampa, evidentment. S'està jugant moltes coses al Breogán, igual que ens les estem jugant nosaltres. Llavors, diguem que el Breogán estigui en zona de descens i nosaltres estiguem allà lluitant per la Copa no ens ha de fer veure que realment són 2 victòries només les que ens separen del Breogán. Vull dir que la lliga del 8è al 17è està igualadíssima. Sí. Llavors, ho estem veient, nosaltres estem patint contra equips de baix, estem guanyant equips de dalt, els equips de dalt pateixen contra els de baix, perden contra els de baix, perden contra el mig. És molt difícil establir una bona correlació, diguem, de no, és que aquest és més bo que aquest és més dolent que aquest. Llavors, serà un partit difícil. Ara bé, crec que tenim les eines per guanyar i crec que és un partit guanyable i crec que és un partit... No m'agrada repartir etiquetes, però partim com a favorits, no per classificació, sinó per nivell de joc i no crec que el Manresa estigui passant un mal moment a nivell de joc, sinó sobretot, jo crec, una mica més de resultat. Ara bé, en roda de premsa, Diego Campo va llançar una mica un pal l'altre dia. Després del partit de Baskonia va dir que molt bé, a casa molt bé, que jugant així pocs partits ens escaparan, però aviam a fora què tal. Llavors, això també és un missatge públic cap als seus jugadors. Llavors, per mi aquí està una mica la clau. Si sabem igualar, si juguem com contra Baskonia, serà difícil que se'ns torni a escapar un partit. Sí. Llavors, jo soc optimista. Sí, és que és això, al primer quart dius, ostres, és que crec que van fer 9 punts només al Baskonia, dius, deixar un tot l'equip de la Lliga amb 9 punts, dius, i després el partit, sí que és això, van haver entrebancs, però al final, vulguis o no, competeix contra un equip Eurolliga, vull dir, sempre pot passar de tot. Sí. I Lugo, doncs això que dius, jo crec que al final han competit ara uns quants partits molt bé, han tret alguna que altra victòria, han fet fitxatges que jo crec que també, tot i que encara no estan aportant gaire, potser, però jo crec que acabaran aportant. No sé, és això que dius. Jo crec que els jugadors potser han de fer aquest canvi de xip una mica, de no sentir-se potser tan segurs a casa i també guanyar aquesta seguretat de fora, que potser és el que falta. Jo, per mi, el partit per mi més competit de fora va ser contra Tenerife, que vam perdre, i a Corunya. Jo, per mi, em va agradar més l'actitud de Tenerife que no pas a la Corunya, que a Corunya vam guanyar i no vaig jugar mal. Sí. Per actitud i després veus els altres partits i ja veus una actitud una mica més fluixeta, però bueno, ojalà, doncs això, a veure, contra Breogán, a veure si podem sumar, que, ostres, ja aniria bé, empataries amb el Barça, perquè el Barça encara tampoc jugaria aquesta setmana. I, bueno, per a vegades potser, no sé si el passem o no, de moment. Ho desconec. Això ja veurem. Ho desconec. Però, en tot cas, diguem, jo crec que ostres, que ara mateix jo crec que hi ha un tema mental a nivell de jugar a casa i jugar fora. Crec que ara sí que és una evidència. I també et diré que no se m'acut... O sigui, crec que tenim un meravellós entrenador per poder capgirar això. És a dir, que si algú en sap de coco és Diego Campo. I sincerament, a mi m'agraden molt les seves rodes de premsa, el que explica de portes en fora i el poc que he vist, diguem, de dinàmica d'equip, també em sembla un meravellós entrenador per poder capgirar això, diguem.
i per poder aconseguir doncs, que aquest equip jugui com juga a casa els partits de fora i que és com haurem de jugar a Lugo, si volem guanyar. Perquè allà apreten fort, eh? Sí, no, allà l'afició és... Sí. Bueno, totes les aficions a Galícia tenen això, Sí. que quan vas als camps, ara Corunya, Sí. que va pujar també, vull dir, és molt fort, és molt fort. Sí, tant. Ja està bé, hòstia, això, aquests camps ja només, bueno, li vaig demanar al Carles, dic, només per veure aquest ambient ja deu ser d'això, i em va dir, no, és que al final, veure, bueno, qualsevol camp, és que qualsevol camp que hi havia, jo al camp de Lleida, jo que hi vaig anar també, al·lucines, vull dir, i ara, el Congost, molta gent diu, ostres, que té una afició, jo dic, hòstia, però el Congost, quan s'encén, és unes pistes molt calentes, ostres, jo hem vist partits aquí aquesta temporada ja que dius, quan el Congost està encès, és que és un jugador més dintre la pista, vull dir. El de Dertona, per exemple, sí. Correcte. El dia de Dertona, vull dir, tot el partit, sobretot la part final, va ser al·lucinant i ho notes. Jo entre setmana, a veure, jo treballo el dia següent, dic, vaig amb un ambient més d'això, però és que ja va pujant i ja vas creixent. Sí. No, però jo crec que l'ambient és bo. Suposo que tothom ara està veient el Lleida, el Nucli Bordeus, que jo m'atreviria a dir que és ara mateix l'afició més endollada, diguem, de la Lliga. I crec que tothom veu allò i diu, hòstia, m'encantaria que a Manresa poguéssim que tot el pavelló, o diguem, un número tan gros, perquè la grada s'anima moltíssim tota l'estona, però és un sector, no?, del pavelló. I jo entenc que hi ha gent que digui, hòstia, el Congost... Hi ha gent que diu, el Congost no s'anima. Perdona, el Congost s'anima moltíssim. El que passa és que tu estàs veient imatges del Nucli Bordeus que foten un desplaçament de 500 persones a la penya i animen tota l'estona i és espectacular. I llavors aquí el que s'ha de fer és remar tots junts, doncs, perquè si tots el que volem és que hi hagi molt bona animació al Congost, és que des de tots els sectors i des de totes les bandes del pavelló doncs seguim els càntics, animem i apretem, que això és molt important. Sí. No, jo dic, al final també això Lleida, sense treure mèrits, perquè ja dic, ho estem fent molt bé, però també és això que han de pujar. Nosaltres aquell any també, quan efectivament, eufòria també amb això, i al final és això, vas agafant aquesta potser monotonia, però tot i així jo crec que el Nou Congost és de les pistes... Bueno, és que jo normalment ho demano a tots els jugadors que també han passat per aquí i això és que em diuen que el Nou Congost és el... Bueno, és que és molt complicat allà, vull dir, al final és així. Sí, i tant. I res, et volia demanar, bueno, ja per anar tancant, ho demano normalment a tothom, el teu jugador una mica preferit d'aquesta temporada, que el jugador que t'està una mica enamorant. No sé si en tens un d'escollit o què. És una molt bona pregunta. Mira, va, jo et diré el Cate. A mi Manuel Cate és un jugador que m'agrada molt, d'esforç, d'allò de apretar sota la cistella. A mi els pivots sempre són un tipus de jugador que m'han agradat molt. I va, et dic l'Emi. Jo crec que sí, que és un jugador meravellós i que tant de bo pugui fer molta carrera aquí a casa nostra, perquè segur que significarà molts d'èxits. Sí. No, ojalà que sí, perquè és el que diem. Ahir va ser, ojalà que sigui al principi seu i que mica en mica vagi agafant. I ja dic, jo per mi Cate és un jugador d'aquests que fa molta feina i poc soroll, i aquests són els millors jugadors que també m'agraden. Sí, exacte. Sí, i va recollir un munt de rebots ofensius també, en moments molt importants. Un jugador d'aquests de caràcter, m'agrada molt. Sí. Doncs res, Norman, moltes gràcies per estar aquí. Bueno, ahir vaig sentir que també, tot i, veurem, ojalà que hi vaig a Manresa, però també el Gatxo se'n va a la Copa, no? Sí, això ja us ho podem anunciar, perquè el Carles és un boques i sempre explica les coses abans d'hora, abans de consultar-m'ho ho explica. Sí, no passa res. Nosaltres, per un tema també econòmic i tot plegat, tenim ja els vols i l'estada. Bueno, viatjarà el Carles, jo estaré als estudis. Tenim ja, diguem, el vol i l'estança a la Copa del Rei. Jugui o no jugui el Baxi Manresa. Llavors, la programació serà diferent si juga el Baxi Manresa o si no juga, però en cas de que no jugués la Copa, el ganxo estarà a la Copa del Rei i farem un altre tipus de contingut. Però diguem que
hi serem i volem oferir un tipus de contingut que no s'està fent fins ara a la Lliga i Molt bé. si seguint el nostre equip, doncs millor, perquè més divertit serà. Sí, també més afició i més tot, però Sí, exacte. home, ja dic, serà xulo. Jo, és unes coses que també tinc ganes d'anar. Diuen que l'any que ve si també és a València, a veure si m'hi puc escapar, però... Ah, sí? Ah, mira, això estaria bé. Com que diuen que amb el nou pavelló i tot això, que també, ojalà que hi vagi el Manresa, tant aquest any com l'any que ve, estaria de conya, però... Sí. Però no, estaria molt bé. Ja és un bon avanç. El ganxo, ostres, és molt xulo i segur que traureu molt bon contingut perquè allà les aficions fan la pinya i és molt xulo. Està molt bé la Copa del Rei. Doncs res, Norman, moltes gràcies per estar per aquí i res, ens veiem no pel Congost, però ojalà que algun dia podem coincidir. El dia de la ràdio, que el Carles se'n vagi als estudis i em deixi narrar a mi, home, això alguna cosa farem. Sí, molt bé. Apa. Doncs que vagi molt bé. Salut, una abraçada. Doncs res, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Veurem què passa allà a Lugo. Partit una mica trampa, no sé, em dóna a mi la sensació. Però ojalà doncs, que el bàsquet Manresa pugui treure una victòria i a partir d'aquí començar l'any com es mereix, perquè al final venim d'aquests partits perduts, però no vol dir que comencem l'any guanyant i a partir d'aquí a veure si es contagi una mica cara al dissabte, no? El nou Congost. Així que res, ens despedim. Tenim prèvia, és a dir, no hi haurà postpartit, tal com vaig anunciar a l'Instagram, i divendres tindrem aquesta prèvia del partit del UCAM Múrcia i a veure què tal va aquest partit. Després, important, aquest postpartit, com el del Breogán i el del Múrcia, el tindrem el dia 7. El dia 7 estaran disponibles una mica analitzant els dos partits i també tenim una cosa especial, com és el sorteig de la samarreta, el dia 4, últim dia per apuntar-vos, és a dir, quan acabi el partit del Manresa a les 8 de la tarda, encara tindreu 4 horetes, a les 12 es tanca el sorteig i el dia 5 us direm per on el podeu seguir, en directe, va bé? En principi serà via Instagram directe el dia 7. Ja us comunicarem l'hora i tot, però compteu que anirà per aquí. Així que res, ens veiem el dia 3 i res, que espero que hagi començat molt bé l'any per tothom i ojalà doncs aquesta victòria del Baxi Manresa a Lugo. Que vagi molt bé. Adéu, adéu.